Hola, benvinguts un dilluns més a l'espai de l'entrevista del Grupo Radio Gandia. Avui tenim com a convidada una persona que estrena càrrec, és Assumpta Domínguez, alcaldessa de Potries, però també presidenta de la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Des del passat 21 de setembre ha agafat el relleu de Boro Femenia, fruit d'aquest acord que es va establir a principi de legislatura. En ella volem parlar de moltes qüestions, sobretot de tots els projectes que estan al capdavant per a aquests pròxims dos anys que estarà al capdavant de l'ens comarcal. Assumpta Domínguez, bon dia i benvinguda. Molt bon dia, Rocío, moltes gràcies. Gràcies per convidar-me. Estrena càrrec justament com a presidenta de la Mancomunitat en la transició del pas de l'ens comarcal com a Mancomunitat d'àmbit comarcal i territorial. Això què significa o què suposa per a la Mancomunitat? Sí, és un pas molt important perquè això ens obre tot un ventall de possibilitats per a poder anar assumint, si així ho acorden o ho decidim, entre tots els 31 pobles que integrem la Mancomunitat de Municipis de la Safor, el poder anar avançant en la prestació de més serveis, no? Perquè al cap i a la fi l'ENS es configura com un òrgan administratiu supramunicipal, però amb l'objectiu efectivament de fer la vida més fàcil als nostres veïns i veïnes. Això 170.000 saforencs i saforenques que residim en esta comarca. Per tant, era un pas molt important. Jo sé que això és un poc farragós, no? Perquè bueno, és tot un procés d'adaptació després de l'aprovació de la llei de Mancomunitats. Nosaltres consideraven que era molt important avançar per adequar el que eren els estatuts que teníem i que han regit l'ens comarcal els darrers anys a el que era la nova llei de Mancomunitats. I, per tant, nosaltres, amb la incorporació de Gandia, ja som comarcal, 31 pobles, per tant, som també de les poques comarques que estem tots dins. Tots els pobles. I això és una fortalesa. I després, bueno, estem ja disposats, una vegada entren en vigor, que precisament demà tenim plenari de la Mancomunitat i després de tot el procés, la seva aprovació per unanimitat, els pobles havien de tramitar el que era l'exposició pública d'aquest document, ja s'ha fet i per tant demà ja es donarà llum verd a aquests nous estatuts que d'alguna manera venen a ser un nou marc normatiu, com deia des, que ens obri totes aquestes possibilitats per anar assumint que competències i, per tant, apropar i acostar i millorar el que és el que han de fer les administracions, no? La prestació de serveis. Dit això, sempre i quan se'ns deleguen aquestes competències per part de les administracions competents i sempre i quan els 31 pobles acordem que volem avançar en aquest sentit. En l'ens comarcal, entén de partits polítics, entén de diferències o és un front comú per a millorar el que és la comarca? Òbviament, estan representades totes les sensibilitats polítiques, que no podia ser d'una altra manera, els partits majoritaris, que ja sabem que són bueno, pues, Compromís, el PSPB i el Partit Popular, però també estan els minoritaris, no? I estan les agrupacions d'electors o partits com el cas d'Almoines, Units per Almoines, o el cas de Piles, també està Ciutadans, que governa a Barx, o està gent d'Ador, en fi, estan totes les sensibilitats representades. El que és ben cert és que nosaltres, des d'un òrgan que és la presidència i les dues vicepresidències, es treballa molt per a què? Doncs per a consensuar totes aquelles línies de treball que es consideren prioritàries per a aquesta comarca, no? I després està la Junta de Govern, òbviament, que es reuneix ja on estem també representats, els majoritaris, però també els minoritaris en torns de rotació. Cada 6 mesos s'incorpora un. Clar, tot això va en funció de resultats electorals i la representativitat democràtica que es té. Però sí que és cert que es tenen en compte totes les veus i quan els temes arriben al plenari, bueno, pues, han estat tan sumament debatuts, no? I consensuats que el que és normal habitualment és que isquen per unanimitat. I això no passa en totes les mancomunitats, perquè de vegades sembla que és una cosa que ens ve donada, però no, jo sempre dic que cadascú, i ho vaig dir en el meu discurs d'investidura, cadascú és d'un pare i una mare, i efectivament estem en diferents opcions polítiques perquè tenim unes prioritats determinades, no? I tenim unes línies ideològiques diferenciades. Però sí que és ben cert que jo crec que n'hi ha que posar en valor els esforços que a la Mancomunitat es fa, precisament per deixar de banda aquestes diferències i aprofundir en allò que ens uneix, sempre pensant en el benefici dels saforencs i les saforenques.
Odies, la Mancomunitat engloba els 31 pobles. Gandia va tornar fa poc a la Mancomunitat. S'ha tornat ese, s'ha notat ese reingrés de Gandia? Perquè qui necessita més en la Mancomunitat, qui necessita més? Els pobles xicotets a Gandia o Gandia als pobles xicotets? M'agrada que em facis aquesta pregunta, Rocío, perquè a més és una pregunta un poc recurrent en el sentit de que com si n'hi haguera una dicotomia, és a dir, una cosa és Gandia i l'altra és la resta de la comarca i res més lluny de la realitat. Gandia és la capital de la comarca i ho és a tots els efectes. Efecte comercial, sens dubte, tots i totes venim a Gandia a comprar, també anem a Oliva o també anem a tavernes, però el motor econòmic en bona mesura s'hi troba a Gandia pel que fa al comerç. No sols això, administrativament també la seu de la Mancomunitat està a Gandia i no és casual. El que vull dir-te que Gandia és la capital i això no ho discutis ningú i és el que ha de ser, no? Per tant, la resta, què estem per a sumar? Per a sumar, però per a sumar tots, fins i tot també Gandia, en el que és la construcció d'una comarca. Com ha de ser aquesta comarca? Una comarca més cohesionada, amb menys diferències socials, que siga capaç de generar riquesa i, sobretot, que faça d'aquest territori un territori sostenible mediambientalment. És a dir, que aquest creixement siga sostenible, siga respectuós amb tots aquests paràmetres que hem d'anar a complir sí o sí per a intentar frenar el canvi climàtic. Per tant, en Gandia estem treballant també en molts projectes sense anar més lluny. Al carrer Ferrocarril del Coll de Gandia la Mancomunitat està fent una inversió de 1 milió d'euros, és un nou edifici de serveis socials on s'instal·larà el CEDIAP, que és el centre d'aprenentatge per als xiquets amb problemes en edat temprana, no? Primerencs, els xiquets més xicotets que se'ls detecta precisament al gabinet psicopedagògic que treballa als municipis o a serveis que les pròpies escoles tenen als municipis dels psicòlegs, algun tipus de problema en el seu creixement i en la seva manera d'aprendre. Doncs aquests xiquets són tractats per un equip meravellós que fan un treball fantàstic, que és el CEDIAP. Doncs bé, nosaltres ens hem marcat que en la present legislatura el CEDIAP trasllada el que és les seues instal·lacions a un nou edifici molt més modern, més adaptat a totes les seues necessitats, on interactuen no sols psicòlegs, sinó també fisioterapeutes, on interactuen una sèrie de professionals per a estimular aquestes criatures, no? I que no es despengen del que ha de ser el seu paper en la societat. Per tant, este és simplement un projecte en el que estem, no? Sí, el CEDIAP que s'emporta gran part del pressupost de 4 milions d'euros per aquest any. Efectivament, nosaltres en la Mancomunitat hem crescut molt pressupostàriament. Jo sempre dic que la Mancomunitat s'ha convertit en una espècie d'esponja que quan les guites amb aigua, allò creix i s'omple. I això és el que està passant. Per què? Perquè gestionem serveis socials. El CEDIAP és un dels de les línies de treball, però hi ha moltes més. A hores d'ara jo puc dir-te que bona part, més de la meitat del pressupost de la Mancomunitat, d'aixòs 4 milions, es destinen a serveis socials. En quin sentit? Tant en el personal com en tots els programes que ens venen donats des de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Per què? Perquè a hores d'ara el que estem fent és implementar un sistema públic de serveis socials. Què intenta aquest sistema públic de serveis socials? Doncs implementar un nou model amb vocació d'universalització. I tant que avui en dia ningú es qüestiona que n'hi hagi un ensenyament públic o una sanitat pública, doncs caminem per a que els serveis socials públics siguin aquesta quarta pota de l'estat de benestar, no? Per tant, aquest equip que va incorporar canvis molt importants, per exemple, hi ha 3 municipis que no estan en els serveis socials de la Mancomunitat. Són Villalonga, Benirredrà i Xeresa. Doncs bé, esta passada setmana vam estar reunits amb responsables polítics de les 3 administracions locals i a partir de l'1 de gener s'incorporaran amb el seu personal al que és la Mancomunitat. I això no és ni més ni menys que la implementació d'un nou model que vol ser més garantista, que tindrà equips base molt potents, on hi haurà
no sols el treballador social, sinó també hi haurà mediació social, n'hi ha administració, n'hi ha un auxiliar administratiu, hi ha serveis jurídics. Tot això són conformen equips base que van treballant en una àrea dels diferents municipis. Estem davant de, jo dic que és la revolució silenciosa dels serveis socials, però jo estic convençuda que serem capaços de dur-ho a terme i, a més, de fer-ho bé. De fer-ho bé per a que es consoliden els que són els serveis socials. I en aquest sentit, respecte als programes, sols esmentar. En esta pandèmia que hem viscut, ha sigut molt important els serveis socials de la Mancomunitat. Jo sempre ho dic, que haver sigut d'esta comarca sense aquest equip meravellós de professionals de serveis socials que han estat ahir, si no de manera presencial, quan no ha estat possible, sí al telèfon, sí en reunions online, sí atenent aquelles persones que més ho necessitaven. Les persones amb risc d'exclusió social que de la nit al matí es van veure sense la possibilitat ni de tindre ingressos econòmics ni de tirar mà dels estalvis, perquè és gent que viu, són col·lectius vulnerables que viuen pràcticament al dia o amb pocs estalvis i aquesta situació s'ha colpejat durament. Doncs bé, els serveis socials han estat ahir, ha sigut tasca d'ells, també de l'administració autonòmica, de la Generalitat, per automàticament fer arribar els recursos econòmics que eren necessaris. Jo recordo que de vegades ens telefonant i ens diuen o pagui el lloguer o omplic la nevera, què faig? Això ha passat, això ha passat, i jo crec que el paper de la Mancomunitat ha estat clau i fonamental per a sostindre aquestes capes socials, aquests col·lectius més desafavorits, però que hem eixit tots endavant, i el paper sobretot, no dels polítics, sí dels treballadors socials, sí dels serveis socials, ha estat fonamental, ha estat clau. Pensa que en aquests moments, des de la Mancomunitat, es gestiona la Renda Valenciana d'Inclusió, es gestionen les valoracions de la dependència, es gestiona l'atenció a l'immigrant a través del Pangea, es gestiona l'ajuda a domicili, es gestionen tants i tants programes que en ocasions, jo sé que la ciutadania, a lo millor, no n'és conscient i ahir hem de invocar el mea culpa. És part també de la Mancomunitat el no haver sigut capaços de difondre tot aquest treball que es fa precisament en tota l'àrea de serveis socials. Parlem d'aquests serveis socials que s'emporten gran part d'aquest pressupost que comentàvem, però també altres projectes que heu posat en marxa, ja s'ha notat des que estàs al capdavant de l'ENS comarcal, projectes com el que presentàveu fa uns dies en la diputada Dolors Gimeno, de les noves vies verdes, les noves rutes que ven a llarg plaç, però que estan ahí aplasmades en un document. Què importància tindrà aquestes rutes, ja no per a la mobilitat sostenible, sinó per al turisme d'aquests xicotets pobles que són els grans desconeguts? Jo penso que serà una eina fonamental. Començar a teixir eixa malla de rutes per a ciclovianants és important. I a més, en esta en concret, en la que l'àrea de mobilitat de la Diputació de València va invertir 250.000 euros precisament per a connectar tota la zona que comprèn l'entorn, allò que podríem dir la zona del Vernissa, però que va un poc més enllà del Vernissa, perquè s'obri també. En realitat, són una totalitat de 18 municipis, no? I aleshores el que anem a posar en valor, ja està el projecte redactat, el projecte ja existeix, i per tant ara del que es tractarà és de licitar el que és l'execució i arribar per a intentar connectar aquests xicotets municipis que també tenen molt a dir, en la construcció no sols de la comarca, sinó també de la generació de riquesa i benestar dels seus ciutadans i ciutadanes. És una proposta turística fonamental en una comarca, una comarca que és pràcticament una planura, que tots els municipis estem tocant, jo sempre dic que som com una conurbació, no ho som, però pràcticament som una conurbació, una comarca densament poblada, i on els trajectes que ens connecten amb els pobles colindants és relativament curta. Són rutes menudes. Però és que, a més, tindre la possibilitat de poder fer aquestes rutes no sols des de la zona més de l'interior, no són pobles d'interior, sinó un poc més cap a dins. Més cap a dins. El poder accedir a les zones més costaneres, als municipis més costaners, això és un repte que ens hem de marcar a curt termini. No deixar-ho passar molt de temps,
perquè de tot això, a banda de ser una proposta turística, una proposta d'oci, que algú pot dir, i fins i tot de cap de setmana, per als propis saforencs i saforenques, per a recórrer i reconèixer-nos en el que és el nostre territori, també pot servir per anar al poble del costat a fer algunes compres, per exemple. Vull dir-te que, d'alguna manera, el que s'intenta és fomentar una mobilitat i una mobilitat sostenible. I més pront que tard, per totes aquestes premures i per tots aquests efectes del canvi climàtic, hem d'anar avançant en la descarbonització. Ens hem d'anar mentalitzant en que el vehicle no serà el mitjà de transport habitual i hem d'anar planificant la substitució del vehicle per la bicicleta. I això vindrà. Ara pot ser que algú pense que tal, però això vindrà de la mateixa manera que ciutats com València era impensable que avui en dia tinguera no sols la xarxa de carrils bicicleters, sinó que els percentatges avalen que moltíssima gent va al seu lloc de treball ja en bicicleta. Per tant, hem de caminar cap a aquesta mobilitat sostenible. I les administracions, què hem de fer? El que toca fer els deures i facilitar als ciutadans el que es puga fer. Cosa que ara és molt complicat. També estem treballant en la línia de connexió, la línia del tren Carcaixent-Dénia. Yeah. En aquest sentit estem treballant i col·laborant des de ja fa temps, el que passa que la situació de pandèmia ens ha obligat a frenar el ritme en el que s'estava treballant, però hem d'arribar a un punt en què la connexió de Tavernes a Oliva siga una realitat. I, per tant, estem treballant també en aquest sentit. Recentment vam tenir una reunió a Oliva, on estàvem tots presents, la mateixa conselleria, la Diputació de València, la Mancomunitat i els ajuntaments d'eixida i d'entrada d'esta ruta, i jo crec que hem de seguir avançant i espentant per fer realitat i possibilitar també això, la connexió per la costa de tots aquests municipis. Sí, de moment les obres arriben ja a Tavernes, han començat recentment, farà un parell de setmanes. En aquesta descarbonització, en aquesta mobilitat sostenible que parles, no puc deixar de preguntar-te per el projecte de la CB60. Des del Partit Socialista s'ha mostrat molt a favor del projecte actual. Des de Compromís també volen un projecte de la CB60, però no eixe tal com ha plantejat la conselleria ni a qualsevol preu. Això en la Mancomunitat com es debat? Ho has explicat molt bé, ho has exposat molt bé. Damunt la taula n'hi ha dos posicionaments. Jo, com a presidenta de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, no vaig a pronunciar-me al respecte de la CB60. Com a alcaldessa de Potries és públic notori quin és el meu posicionament i també la de la meva formació política, Compromís, que ha presentat al·legacions a aquest projecte, que ara estan en fase d'estudi a la mateixa conselleria i que estem a l'espera de que es responguin a aquestes al·legacions. Jo penso, torno a dir, com a presidenta de la Mancomunitat de Municipis no vaig a fer declaracions simplement perquè aquest tema no està en l'agenda, no està damunt la taula del que és la Mancomunitat. Però sí que vos puc dir que el Consorci de les Comarques Centrals ha aprovat una declaració institucional per totes les formacions polítiques en el que demanem el desdoblament de la carretera entre l'Olleria i Terrateig, cosa que ja hauria d'estar feta fa molt de temps, però les circumstàncies o... Sí, de moment només contemplen per a l'any que ve els pressupostos de la Generalitat, 100.000 euros. Sí, que és per a la direcció, per a redacció del projecte d'obra. D'obra, no de licitació de les obres, en què estem fent projectes. Bé, dit això, el tram comprès entre Palma i Gandia, ja sabeu quin és el posicionament al respecte, i en aquest sentit, també en aquesta declaració institucional, s'insta que es busquen alternatives, les que menys impacte mediambiental tinguen en el territori, i que reiterem, i jo personalment com a alcaldessa de Potries, reitere que es fa necessària la connexió dels pobles de l'interior amb les vies ràpides que estan en aquesta comarca, l'AP7 i la Nacional 332, però no amb aquest projecte. I des de projectes de mobilitat, parlem del tren el tren Gandia-Oliva-Dénia, també no contempla pressupost per a l'any que ve, un mínim pressupost, que també...
Sí, jo vaig participar precisament este dissabte passat en un acte, en una taula rodona, en un acte que es va tindre lloc a Oliva, precisament en presència del nostre diputat al Congrés dels Diputats, Joan Baldoví, i de dos diputats autonòmics, Natalí Torres i Josep Nadal, a més de l'alcaldessa d'Oliva. I es fa necessari que definitivament des del Ministeri s'elabore aquest informe d'impacte ambiental. Vull dir, és que si no comencem de zero, així hi ha hagut un treball que ha anat fent però que està completament estancat, i el que es demana és que s'avance precisament en aquests treballs. Per tant, en un territori la Safor i la Marina Alta, que podrem tindre un pes poblacional, doncs ara el percentatge no t'ho sabria dir, però segurament entorn als 300-400.000 habitants, el que no es puga accedir al Cap i Casal, a la ciutat de València, en tren des de Dénia, és un autèntic despropòsit. I això és el que a mi em sembla. Hi ha molta gent que considerem que el tren és un mitjà de comunicació sostenible i és un mitjà de comunicació que ens permetria estalviar tant en els consums d'emissions de CO2, fonamental, com en qüestions econòmiques, a més de vertebrar, lògicament, tot aquest territori. Jo penso que ahir el Ministeri ha de fer seues les reivindicacions d'esta comarca, que deixen de prendre'ns pel pitó del Sereno i que definitivament es posen a treballar ja en el tren de la costa i la millora dels trens de les rodalies. Sí, perquè no oblidem que últimament estem patint també molts retrasos i moltes cancel·lacions en aquestes rodalies. I sembla mentida, perquè moltes vegades l'argument que s'utilitza des de les administracions superiors és que una línia és deficitària. Doncs bé, en el cas de la línia Gandia-València no en digueu que és deficitària. Tenim dos serveis per cada hora i van sempre atabicats de gent. És a dir, hi ha un hàbit d'utilitzar el tren per anar a València. Per tant, no comencem a deixar d'invertir en el manteniment d'aixes línies que tenen superàvit claríssimament, per a després arribar un moment i dir és que ara sí que és deficitari i per tant ho desmantellem. Jo no vull posar-me en aquest escenari, però si al País Valencià en coneixem d'experiències, doncs com el tren Xàtiva-Alcoi, a poc ha anat deixant d'invertir-se fins que efectivament, quan l'usuari no té garantit que arribarà a l'hora al seu lloc, pues es planteja altres vies de comunicació. I es fa necessari invertir en, tant en la millora de la línia Gandia-València com en, definitivament, fer viable, fer realitat el tren de la costa. Hem parlat de pandèmia, hem parlat de turisme. Això conjugat ens porta a pensar, tindrem este hivern ruta d'esporraig de la Mancomunitat? Sí. Hi haurà ruta d'esporraig de la Mancomunitat de municipis de la Safor i a més tenim molta gana, ja s'està treballant en els fullets i tot. Hi haurà de nou el concurs de fotografia sempre esporrat i per tant jo crec que d'alguna manera amb cautela, sempre amb cautela i adoptant totes les mesures de seguretat que calga i tenint molt en compte les indicacions, les recomanacions de les autoritats sanitàries, com s'ha fet sempre per part de, jo m'atreviria a dir, de tots els ajuntaments d'esta comarca i, per tant, també de la Mancomunitat de municipis, el poder retornar als carrers, a les places, el que són els porrats, no? Aixòs mercats que, d'alguna manera, ens fan viatjar en el temps, no? I ens retroalimentem d'aquelles sensacions, d'aquells sabors, d'aquelles experiències de quan érem xicotets i anàvem a la fira o quan anàvem a Benirredrà o a Oliva, a Sant Antoni del Porquet, en fi, tot el que és aquesta proposta lúdica i turística i també de les nostres tradicions en un període que és l'hivern, encara que després sempre queden les de Tavernes de la Valldigna i a l'estiu de la Comtessa, efectivament. Però almenys durant els mesos de gener i febrer ens fa molt de goig el poder xafar territori, anar als altres pobles, i en la família, en els amics, i passar-ho bé, no? Torna a dir, amb precaució
Evidentment no seran exactament igual com eren els d'abans. Ja hem vist també ara, per exemple, a Fira de Tots Sants de Cocentaina, doncs, s'han hagut de donar més espais entre les parades, doncs potser en un carrer estret, en comptes de muntar les parades a les dues bandes del carrer, sols es munta una banda. En fi, totes aquestes coses en consta que des dels mateixos ajuntaments s'està treballant per a garantir-ne la seguretat. En Cocentaina ho han fet en dos caps de setmana. Bueno, doncs, són opcions. El que és important és la presencialitat i que ens tornem a trobar a les places i carrers. Pues amb cautela, ens tornarem a retrobar en aquests porrets. Per a concloure l'assumpte, em queda en una frase que vas dir el dia de la teva presa de possessió com a president de la Mancomunitat, una frase de John Fitzgerald Kennedy: el canvi és llei de vida, qualsevol que mire només al passat o al present es perdrà el futur. Així és com veu la vida. Sí, així és. Jo crec que és una frase que sintetitza molt bé el que jo pense. És a dir, no ens podem quedar aturats. El que hem fet fins ara està molt bé. Tal vegada podem debatre si ha estat molt o poc o saber hem pogut redoblar els esforços, però quedar-se ancorats en el passat o solament en el present ens impedeix a continuar avançant. Hem de posar mirada llarga. Jo, que soc d'un poble xicotet, d'un poble d'un miler d'animetes, sé precisament del que parle, no? Perquè nosaltres, per a tindre un museu, pues, hem tardat 18 anys. I això, pues, en ocasions, resulta un poc inexplicable, no? Dius, com tant de temps? Pues, bueno, perquè les coses costen. Què ens agradaria? Que anara tot molt més ràpid, per descomptat. Però hem de tindre mirada llarga, hem de marcar quines són les estratègies, on volem arribar, no? I això és important. I, per exemple, en la transformació d'esta comarca, o coses que van a vindre, que ja deurien estar la implementació, sense anar més lluny dels plans locals de residus, no? És un repte el tema del tractament i la recollida de residus. Què fem? El porta a porta? Fem el cinquè contenedor? Com ho fem? Estem tots ara treballant en els plans locals de residus? Doncs des de la Mancomunitat se'ns ha concedit una subvenció de 111.000 euros per part de l'àrea de medi ambient, precisament per a la contractació d'educadors ambientals. Estem parlant de persones que visitaran els municipis i que faran xerrades i tallers a les places públiques, amb les associacions de mestres de casa, a les escoles, precisament per anar avançant en aquest nou model que ens ve i que, segons la llei, ja hauria estar implementat. Per tant, anem amb un poc de retard, però anem a intentar impulsar-ho. Una altra àrea que no puc oblidar, parlant de futur, l'àrea de joventut, el calaix jove de la Mancomunitat, fonamental. En aquests moments n'hi ha 3 professionals en aquest departament, treballen de manera molt coordinada amb l'Agència d'Igualtat, també, que ja tenim de nou en marxa, després del canvi de personal. És fonamental demostrar-li a la gent jove, al jovent, que es pot fer un oci educatiu, un oci saludable, que en el futur nostre està en les seues mans i, per tant, han de ser capaços d'entrar en dinàmiques de participació, de dir la seua i obligar-nos als governants a escoltar-nos, no? Tot això s'està fent i s'està fent molt bé. Parle de futur, parle de present, però sobretot de futur. Per tant, jo crec que, bueno, en la mesura de les possibilitats hem diversificat tot el treball que s'està fent des de la Mancomunitat. Podríem fer-ne més? Bueno, segurament algú dirà, però no, això no ho fem. Sí, d'acord, però amb els mitjans que tenim i sobretot amb el compromís i la implicació dels municipis s'està treballant molt. Mira, un exemple molt concret, perquè de vegades parlem de polítiques i no ens fixem. Este cap de setmana nosaltres ara amb la presencialitat s'han recuperat les nits bordes. Les nits bordes és un programa que va als pobles i ofereix un escape room, ofereix una activitat per als jovens. En la situació de la pandèmia es va aturar, lògicament, ara ja s'ha reprès este cap de setmana, ha arrencat en Potries, però estarà a Gandia, estarà a Xeraco, estarà a altres municipis, d'ara fins a final d'any. Doncs bé, este cap de setmana en Potries han participat 19 persones, 19 jovens, d'edats compreses entre els 15 fins als 30 anys. I algú em podrà dir, tots eren de Potries. Doncs no. Hi havia gent de la Font d'en Carròs, hi havia gent de Beniarjó, hi havia jovens que havien vingut de Ròtova, d'Alfauir, de Llagnau, 2, 3, 1... Per què? Perquè són jovens que estan a l'Institut de Villalonga i el que fan és
pues no es coneixen, treballen en xarxa, sí. Molt bé. Pues és una manera d'ofertar-los un oci alternatiu, un oci respectuós i sobretot amb construït o bastit per a fomentar la igualtat, no? Hem de ser capaços de que les noves generacions, i no vaig esmentar els últims casos de violència contra les dones i contra les dones fins i tot menors d'edat, eh? Estem parlant de joves, estem parlant perquè no és generalitzat i tampoc hem de ser alarmistes ni llançar aquests missatges, però no podem perdre de vista que hem de treballar en la coeducació, sí, i en la igualtat per a que les dones, les nostres filles, isquen al carrer sense por de tornar a casa. Igual que els homes. Per a mi això és la igualtat. I ho hem d'aconseguir i hem de posar tot l'empeny i tots els esforços per a avançar en aquesta línia i acabar amb aquesta xacra social. Pues Assumpta Dominguez, estarem molt pendents d'aixòs projectes, que n'hi ha molts per a tirar endavant en la mancomunitat, sobretot per a fer comarca. Sort en esta nova aventura i molta feina per davant és la que tindrà. Moltíssimes gràcies, Rocío, per convidar-me. I bueno, ahí estem, en la Mancomunitat de Municipis de la Safor, a la ciutat de Gandia i a tots els pobles de la comarca, faltaria més. Pues moltes gràcies i moltes gràcies a vostès. Els espero el pròxim dilluns en un nou protagonista, sí, en l'espai de l'entrevista del Grupo Radio Gandia. Fins dilluns pròxim.